Avui el que veurem en aquest escenari és una experiència probablement gens novedosa, perquè des que l'home camina pel món sempre ha tingut una especial predilecció pels fantasmes. Tot el que ens envolta, probablement molts de vostès hagin tingut allò que deia Albertson, fantasmes vius, no? Aquelles projeccions que apareixen al llarg de la nostra vida. Bé, a l'espectacle d'avui, que es diu El fantasma de la Sherwood, amb el Joan Fontcuberta, ve motivat per un fet per mi sorprenent, i és que quan fa 2 anys vaig arribar a la Fundació Romea, em van ensenyar el teatre, els tècnics del Teatre Romea. Tots els seus racons, els camerinos, les zones de pas, l'escenari, la sala de so, les oficines. No van deixar cap detall perquè pogués gaudir d'aquest gran teatre. Però va ser alguna cosa més que un recorregut tècnic i d'amabilitat. Va ser també la descripció d'on es manifestava la presència de la gran actriu Margarida Sherwood. Ho dic bé. En aquest teatre, molts dels tècnics, dels empleats del Teatre Romea, d'una manera quasi bé contínua, em deien que havien escoltat, fins i tot alguns, els dic sincerament, havien gravat. Recordo que un dels empleats em va enviar un vídeo dient: fixa't, la Margarida Sherwood està entre nosaltres. I la veritat és que vaig pensar que alguna cosa més que un teatre és aquest lloc avui on estem. És un lloc probablement on hi ha hagut tanta història teatral que és probable que el lloc ideal per un fantasma en l'àmbit teatral sigui el Teatre Romea. Bé, Margarida Sherwood, la gran diva del teatre català, va néixer en 1888 i va morir el 1969. Va debutar aquí, en aquest teatre, on estan vostès, el 1906, al Teatre Romea, on interpretava textos d'Adrià Gual, Santiago Rossinyol o Giuseppe Giacosa. La gran diva del teatre semblava que no s'havia anat del teatre, que la va veure néixer com a actriu. Un fet que va portar el lector i director Julio Manrique a escriure i dirigir en el 2011 l'obra Llum de guàrdia, inspirada amb la llegenda del fantasma Sherwood. Bé, com poden veure vostès, sempre ha estat present Margarida Sherwood en aquest teatre, no solament com una experiència teatral que la gent va gaudir en el seu moment, sinó que va quedar aquí, entre nosaltres. La llegenda del fantasma de la Margarida Sherwood ens va portar a plantejar a l'artista Joan Fontcuberta un repte: si seria possible fotografiar, captar el fantasma de Sherwood. Bé, Joan Fontcuberta té una extensa obra fotogràfica. Es caracteritza per l'ús d'eines informàtiques en el seu tractament i la seva presentació de manera interactiva amb l'espectador. De la mateixa manera que altres artistes contemporanis representen una visió crítica de la realitat, les veritats fotogràfiques, històriques o fictícies, a través de la fotografia i el seu context. Jo vull destacar que en 1998 va obtenir el Premi Nacional de Fotografia del Ministeri de Cultura, que entre el 1985 i el 2001 l'obra de Fontcuberta va ser exposada en més de 30 museus, entre ells el MoMA de Nova York, el 1988, que la seva obra ha estat adquirida per col·leccions públiques, especialment dels Estats Units, Alemanya, França, Espanya i Argentina, i que en el 2013 va guanyar el prestigiós Premi Internacional de Fotografia Hasselblad, que ve a ser com la culminació o millor dit, com el reconeixement a una de les grans figures de la fotografia internacional. Doncs bé, Joan Fontcuberta va acceptar no només com a repte, sinó com la possibilitat de seguir investigant i explorant les fronteres
entre el real i l'irreal, el material i l'espiritual. Avui al Teatre Romea podrem assistir, diu Fontcoberta, no una sessió d'espiritisme, però sí una primícia en la qual es desvelarà al públic la captura d'aquella ombra espectral plasmada sobre una placa fotogràfica. Amb vostès, Joan Fontcoberta, i expressar el meu agraïment per al seu compromís amb el que no es pot explicar, però sí que es pot captar i retenir amb una imatge. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos aquí a la presentació d'aquesta obra que d'una manera potser afalagadora ja ha introduït el Fèlix quan em va convidar a interpretar aquesta idea del fantasma, doncs evidentment em va semblar un encàrrec bastant... No se sent. Que tindria, evidentment, una dimensió experimental i lúdica i no imaginava que això comportés una presentació com la que estic fent ara. En el cas de presentar una obra, doncs em sembla que és molt més adient les distàncies curtes i jo havia previst fer com un acte teatral on destaparíem aquest llençol i aleshores hi hauria un diàleg amb els assistents que volguessin interpel·lar o posar qüestions. Però per tota la situació actual sanitària no ens podem passar un micròfon de mà en mà i, per desgràcia, això adopta aquest caire una mica més acadèmic. Jo no sóc un professional de l'espectacle, jo sóc un professional de la creació artística, concretament de la fotogràfica, i aleshores tota aquesta confrontació amb el públic, amb un escenari, amb els focus, amb aquest tipus de situacions, doncs em sobrepassa una mica. Però intentaré fer el que pugui, malgrat que la presentació que tan amablement ha fet el Fèlix Riera potser ha posat el llistó molt alt. El primer que vull dir és que com a artista, com a creador, defenso la llibertat d'expressió, la llibertat de creació, i em dol moltíssim que mentre nosaltres som aquí celebrant aquesta obra hi hagi un personatge com el Pablo Hasél tancat al rectorat de la Universitat de Lleida amb un conjunt de simpatitzants que ha sofert penes de presó per enaltiment suposadament de terrorisme i injúries a la corona. Quina bestiesa. Intentaré que el Pablo vingui en l'itinerari gràfic de la meva presentació. Repeteixo que no pretenc ni molt menys donar una classe, sinó senzillament exposar amb imatges quin és l'itinerari que m'ha conduït a realitzar l'obra que veurem al final, i intentaré ser el més breu possible. Fantasma de la Xirgo. Quan em van explicar aquesta història, evidentment se m'escapava el riure per sota el nas. Soc una persona més aviat escèptica i no crec ni en els ovnis ni en els fantasmes, però precisament per no creure-hi són un terreny de treball molt inspirador. I quan vaig fer una sèrie de visites als locals, a les tramoies, als escenaris, als camerinos, etc., i vaig conèixer gent que treballava al museu, sempre feia la mateixa pregunta: però tu has tingut alguna experiència? Has sentit alguna presència, alguna cosa? I gent que no era gens aixelebrada i que semblava molt sensata em deia: jo no he vist res, però a vegades he sentit un calfred, a vegades com un aire estrany quan obria el camerino on treballava la Xirgo, etc. És a dir, que semblava que, malgrat aquesta actitud d'escepticisme i, diguem-ne, d'un cert sentit comú, no deixava d'haver-hi un rastre
d'aquesta presència. En definitiva, les cases sempre ressona l'experiència dels que les han viscudes. Els espais no són llocs inerts, sinó impregnats precisament d'emocions, de sensacions, de vivències, etc. Aleshores, bé, a mi el tema del fantasma m'interessa des del punt de vista de la fotografia. La teoria de les imatges, el fantasma és una figura de tipus semiòtic, una figura que té a veure amb les representacions. Però a mi m'interessava vincular-ho a una concepció de la fotografia més viva, més metabòlica, entenent que la fotografia no és la imatge en general, no és la pura representació d'una realitat i prou, sinó que té un cert metabolisme, té una certa vida, neix, creix, es desenvolupa, arriba a una certa edat i mor per reiniciar aquest cicle vital. I donant-li aquesta espècie d'existència pròpia, autònoma, sí que potser podríem pensar en unes imatges que estan en un lim, estan en una espècie de situació, una terra de ningú, entre el cel i l'infern, per dir-ho així. Per mi, la fotografia no és només una forma de fer imatges. Per mi la fotografia ha constituït un dels pilars de la revolució industrial i de la cultura tecnocientífica del segle XIX i pertany a tota una sèrie d'innovacions en els sistemes de comunicació i de transport moderns, com la màquina de vapor, el ferrocarril, el telègraf, etc., que en el segle XIX van fer el món més petit, ens van donar la possibilitat de comunicar-nos, de transmetre missatges i fer que les distàncies es reduïssin. Des d'una perspectiva política i econòmica, la fotografia va contribuir al control del món mitjançant la seva apropiació simbòlica. Des d'una perspectiva cultural i social, la fotografia es va convertir en un instrument de veredicció i d'arxiu, tot afavorint una certa enciclopedització visual del món. I des d'una perspectiva potser màgica o religiosa, la fotografia va transcendir la finitud i la mort, tot reemplaçant màgicament la realitat. Aquests tres vessants són els que han canalitzat el meu treball durant més de 40 anys i que, en el cas de la imatge que vull presentar aquí, reflectiran d'una manera o altra, en diferents proporcions, tots aquests tres elements importants, el polític, el cultural i l'espiritual. M'agradaria començar la història en el purgatori. El purgatori és un lloc d'ànimes en pena, però realment és el lloc on comença la història, la vida de la fotografia que ensenyaré al final. Perquè el purgatori, a part de ser, com dic, l'habitacle dels espectres, és el lloc on vaig descobrir, en l'Arxiu Nacional de Catalunya, anomenaven un dipòsit particular en el que s'hi custodiaven aquelles imatges, aquells documents que estaven en mal estat i que, per temor a que poguessin infectar els documents sans, quedaven així apartats a l'espera de poder ser o bé restaurats, és a dir, curats, o bé senzillament descartats i llançats. M'ha interessat aquesta idea de purgatori, no només per les vinculacions a la història de la religió, sinó perquè purgatori és el lloc on es purga, i en aquest cas el que s'havia de fer era purgar les imatges. Purgar-les de què? Ara ensenyaré algunes imatges de carrets fotogràfics que estan en el purgatori. Semblen fòssils, semblen bombons, semblen... Són pel·lícula, normalment d'acetat de cel·lulosa,
de nitrat de cel·lulosa, que amb el temps arriben a descomposar-se per complet i, per tant, l'imatge que contenien, el suport desapareix i l'imatge es volatilitza. Podríem dir que s'esdevé una espècie de separació entre el cos que es desfà, que es corromp, que es podreix, i l'imatge, l'ànima, la informació que es volatilitza. Aquesta és la situació que a mi m'agradava treballar. Anar a aquests llocs on la imatge està malalta, on l'imatge pateix, on l'imatge gemega. O sigui, fruit d'aquesta vida, les imatges també experimenten dolor. I potser en aquesta UCI, de les fotografies antigues, trobaríem l'emergència, l'evanescència d'aquests fantasmes. En els purgatoris hi ha àngels. I en aquest cas el meu àngel va ser la Merche Fernández, que és la responsable de l'arxiu fotogràfic de l'Arxiu Nacional de Catalunya a Sant Cugat, que em va fer descobrir aquest món d'imatges malmeses en el purgatori. I concretament tota una sèrie de negatius pràcticament triturats d'un fotògraf ben famós, el Brangolí. Aquestes fotografies fetes als anys 40, en un moment de carestia, la postguerra, no hi havia materials, i aleshores s'utilitzava moltes vegades pel·lícula cinematogràfica de, com deia abans, nitrat de cel·lulosa per fer fotografies perquè no hi havia cap altre material sensible. I aquest material és molt fràgil, és inflamable, etc. Per tant, l'estabilitat de l'imatge és absolutament precària. Però si furguem, si ens submergim en aquestes imatges, comencen a sortir tresors. En el fons, el purgatori és una cova d'Alibaba en la que, si sabem buscar, trobarem realment sorpreses increïbles. Mirem aquestes imatges, o per exemple aquesta altra. Una imatge gràficament, plàsticament molt potent. Podríem parlar de la sublevació de la forma. La forma constrenyida per l'objectiu de la càmera, aquí es veu desbordada, esclatada, per la presència d'aquests microorganismes, de fongs, de problemes d'estabilitat de la imatge argèntica que generen totes aquestes deformacions, colors, textures, etc. Però si juguem a interpretar el negatiu, és a dir, si el negatiu, que és un objecte, en el sentit que és material, es pot tocar, té una olor, ocupa un espai, és material, li donem la volta, l'invertim, ens anem a confrontar amb l'imatge representada, amb la realitat que aquest negatiu feia referència. I què veiem aquí? Doncs veiem el general Franco passejant pel centre de Barcelona, inaugurant fàbriques com qui inaugura pantans, o beneint els nous centres de productivitat. Aquesta idea que la fotografia passava comptes amb la memòria em va semblar una justícia poètica molt potent. És a dir, de la mateixa manera que amb la seva extraordinària supèrbia els humans un dia van voler assaltar els cels amb la Torre de Babel i van fracassar estrepitosament, en el segle XIX, també amb la mateixa supèrbia, van intentar conquerir l'eternitat. La càmera de Guerre el que volia era proporcionar una immortalitat. El nostre cos podia desaparèixer, però la nostra imatge perduraria per sempre. I, per tant, la fotografia ens planteja un problema amb la memòria. Què passa quan un artefacte que ha sigut concebut com a dipòsit de memòria perd la memòria? Què passa quan la fotografia es torna amnèsica? Doncs justament que en aquest cas esdevé fantasma. És a dir, quan la fotografia ja no té un vincle amb la realitat externa i només ens remet a unes taques químiques, als residus de la seva pròpia materialitat completament autònoma, doncs la fotografia, en aquest estat autista, esdevé una forma espectral.
Però, a més, hi ha una altra qüestió, i és que estem perdent la materialitat de l'imatge. En la mesura en què avui en dia estem transitant d'una fotografia argèntica, una fotografia feta sobre paper, sobre vidre, sobre pel·lícula, etc., a una fotografia sense cos ni substància, com és la imatge digital, com és la postfotografia, que viu a les pantalles i que, per tant, està a tot arreu i no està enlloc, no? Estem perdent aquesta substancialitat, aquesta fisicitat de les imatges. I això és un problema, perquè per nosaltres la fotografia sempre ha estat objecte. M'agradaria il·lustrar-ho amb alguns casos molt significatius i, per començar, amb el propi Pablo Hasél. Quan el Pablo Hasél crema una fotografia del rei, necessita que aquesta fotografia sigui alguna inflamable. No pot ser alguna eteri, no pot ser alguna immaterial. Necessita una substància física a la qual podem infringir algun tipus de ferida o de dolor, en aquest cas cremant-la. Quan les regidores de la CUP estripen la fotografia del rei, el mateix, necessitem alguna que sigui estripable. Una imatge digital no és estripable, una imatge immaterial no permet aquest tipus de relació amb ella. Per tant, interessar-nos en les fotografies del purgatori és també una manera, jo diria, poètica d'acomiadar-nos d'un estadi de la fotografia que encara és material. És un elogi d'aquestes runes, les restes, és allò que queda d'una fotografia tal com l'hem conegut. I repeteixo que això té unes implicacions simbòliques molt importants a les nostres vides, no només aquestes. N'hi ha algunes realment pintoresques, però al mateix temps tremendament profundes. Per exemple, no sé si esteu al corrent d'una pràctica que va tenir lloc fa unes dècades als Estats Units, quan l'exèrcit americà estava embarcat en tota una sèrie d'operacions militars a l'Orient Mitjà. Aleshores es van inventar el que s'anomena en anglès els flat daddies o flat mummies, o sigui, pares o mares plans, sense dimensió. En què consistia això? Doncs que quan un soldat era enviat al front i la campanya duraria mesos o potser anys, s'enviava a la família una fotografia a escala real del soldat amb el seu uniforme de campanya. De manera que, evidentment, no era un canvi avantatjós per la família, però almenys l'absència quedava suplida simbòlicament pel retrat d'aquest personatge absent. Suposo que molts estareu pensant que això és una fricada, és una invenció, és fake. No, si ho voleu mirar, els que tingueu en aquests moments connexió Wi-Fi, doncs si busqueu a Wikipedia us donareu compte que efectivament això va ser una pràctica ideada per psicòlegs de l'exèrcit nord-americà, repeteixo, per suplir aquest sentiment de pèrdua, d'absència de moltes famílies quan els pares de família o familiars estaven en el front o en campanyes de risc, de conflicte armat fora de casa. I hi ha no només molta documentació gràfica, sinó que fins i tot se n'han fet pel·lícules. Molt bé, això ha passat als Estats Units, que ja sabem que són una mica així. Però si anem més a la vora, per exemple, a Itàlia, fa poc, durant la pandèmia, durant el confinament, doncs un capellà que es deia Giuseppe Corvari, d'un poblet que es diu Roviano, al nord de Milà, doncs com que els seus feligresos, degut al confinament, no podien sortir de casa i assistir als serveis religiosos, anar a missa, doncs va demanar que cada un d'ells enviés una fotografia, que això ja valdria. És a dir, que Déu ja donava per bo que no anessin a l'església, però que, en canvi, poguessin enviar la fotografia. És a dir, que la fotografia, com he dit al principi, venia a ser la substitució simbòlica de la seva presència. Jo em quedo a casa, però la meva fotografia em representa. De la mateixa manera que la meva fotografia em representa en el passaport o que porto la fotografia de la persona que estimo a la meva cartera perquè no la puc tenir amb ell a prop. És a dir, que això és el que estem perdent, aquesta dimensió material i, per tant, sentimental amb l'objecte representat. Bé, tot això, en definitiva, ens porta a aquesta pèrdua, a la fotografia
que es malmet per tota una sèrie de circumstàncies, com he dit, la humitat, els fongs, o sigui, la fotografia és un material vulnerable, fràgil, i inclús encara que estigui feta per durar molt temps, no hi ha res que duri sempre. Per tant, aquesta promesa d'infinitud, aquesta promesa d'immortalitat, sempre es veu trastocada per la revenja implacable del temps. És com si el temps i la fotografia fessin un pols i al final sempre acaba guanyant el temps. És a dir, al final, encara que duri molt, la fotografia sempre acabarà desapareixent. Desapareixent degut, per exemple, en aquest cas, a una cosa molt poètica també, que es diu el síndrome del vinagre. Les plaques de nitrat de cel·lulosa, amb el temps produeixen unes càpsules d'àcid acètic que fan aquesta olor típica del vinagre dels laboratoris fotogràfics que quarteja l'emulsió i en produeix aquest tipus d'estries, o aquestes imatges que podríem quasi bé considerar traumàtiques. Trauma en grec vol dir cop, vol dir ferida. I aleshores aquestes imatges ferides siguin, per exemple, retrats en positiu, ferrotips, daguerrotips, etc., o negatius. Tots aquests materials constituïts sobre la base de la plata que conforma l'imatge, perden aquesta referència amb la realitat i es converteixen en un residu abstracte de taques, d'elements, de reacció deguda a aquesta colonització de l'imatge pels microorganismes. És a dir que, repeteixo, per mi aquesta idea del fantasma no el veig tant com la figura d'un llençol blanc que va espantant a la gent, sinó com aquesta situació on la imatge perd el vincle amb la realitat que representava. En les tradicions orientals, en l'hinduisme, per exemple, el fantasma és aquell esperit que no aconsegueix tenir un repòs etern perquè li ha quedat alguna tasca per fer. I quina tasca era? Doncs precisament documentar un determinat fet, testimoniar una cara, que han estat els mandats històrics de la fotografia. Bé, veiem, per exemple, imatges que he anat trobant. Per mi és molt important el fet que siguin troballes. Hi ha molts fotògrafs companys que el que fan és provocar deterioraments deliberats sobre l'emulsió. Per exemple, el Stephen Gill, un fotògraf anglès, agafa la càmera, treu l'objectiu i posa dintre molsa, mosques, bitxos, tal, i llavors remena així i és clar que cada vegada que dispara surt una cosa absolutament imprevisible. El Manel Esclusa enterrava negatius en el jardí de casa seva. El Manuel Liñán, fent un treball sobre les vinyes d'Alella, revelava la fotografia en vi, és a dir, no revelava, però feia que l'acidesa del vi afectés. És a dir, que hi havia unes intervencions deliberades per danyar la imatge fotogràfica. En aquest cas, no, és el pas del temps i la troballa fortuïta, la troballa que s'han estat produint tots uns efectes imprevistos, accidentals, però precisament per això epifànics. Per exemple, aquesta imatge em sembla tremenda, una imatge segurament de la Guerra Civil, on veiem dos milicians amb els fusells davant de l'imatge d'una verge i de sobte emergeix com aquesta figura fantasmal aquí davant, absolutament imprevista. Si això ho haguéssim volgut fer expressament, el més probable és que no ens hagués sortit mai. Ha sigut fruit de l'atzar, jugar amb l'atzar. I aquí intervé la idea surrealista, que en el fons la fotografia ens permet arribar a aquesta escriptura automàtica, aquesta escriptura no controlada per la consciència, sinó produïda precisament per l'inconscient de la pròpia tecnologia. Bé, aquesta idea de trauma m'ha portat a la realització d'un llibre que es diu Die Traumedeutung. I aquí faig un xiste, una espècie de broma. Aquest és un llibre on la portada és exactament la mateixa
del llibre de Freud de 1900 de la interpretació dels somnis, que és Traumdeutung. I aleshores jo manipulo la paraula i en comptes de posar Traumdeutung poso Traumadeutung, la interpretació dels traumes. Aleshores, en aquest llibre el que faig és senzillament passar tota una sèrie d'imatges en aquest estat traumàtic, que això també és paradògic, perquè la història del fotoperiodisme és també la història del testimoniatge dels traumes, les guerres, els conflictes, les catàstrofes, etc. Què passa quan no és només la imatge que refereix a un trauma, sinó que també la pròpia imatge està experimentant aquest trauma. Per tant, aquest Traumadeutung, al qual jo em referia, doncs ens interpel·la sobre aquesta estratificació de traumes, el trauma de la realitat i el trauma visual. Aquest és un llibre, diguem-ne, d'artista, on les pàgines venen protegides per una gassa, com si les imatges vinguessin de l'hospital i les haguéssim hagut de cobrir, de protegir, perquè no s'infectin amb aquest tipus de paper que impedeix la infecció. Aquestes són diferents imatges del llibre que ens van mostrant efectes de fongs, efectes d'alteració de la plata, oxidació, i que dintre d'aquesta idea que esmentava abans del metabolisme de l'imatge, doncs ens acosten a una expressió del poeta Palau i Fabra, que era les imatges que desneixen, és a dir, com una espècie de naixement reversiu. O sigui, no són imatges que moren, sinó imatges que potser tornen a l'úter que les ha generat. Imatges on aquesta dialèctica entre la representació de la realitat i la presència cancerosa de tot aquest desperfecte que es va a poc apropiant de l'imatge, doncs ocasiona una espècie d'equilibri estrany que en el moment en què jo les trobo i les fotografio, doncs en deixo una constància. Segurament, si ara anéssim a l'arxiu i recuperéssim la placa original, ens la trobaríem en un estadi completament diferent. Bé, tot això ha estat objecte d'un altre segon llibre, en aquest cas editat a Madrid, amb l'editorial La Fàbrica, que és Poemes de l'alquimista, un dels llibres més coneguts del Palau i Fabra, i que també ha estat objecte d'una exposició a la Fundació Palau de Caldetes. Aquestes són imatges de la instal·lació. Bé, l'any 2019, seguint amb aquestes idees, perdoneu que m'allargui una mica, faig tot l'itinerari, vaig estar viatjant per Mèxic perquè em van convidar precisament a fotografiar en diferents museus, en diferents arxius fotogràfics. I Mèxic, en la mesura en què és un país tropical i per tant hi ha unes condicions de clima i d'humitat molt elevada, doncs hi ha molts problemes de conservació. I el que per una banda és una gran calamitat, un gran drama per als responsables, pels conservadors, per mi era un gran avantatge, perquè pràcticament ho podia aprofitar tot. Aleshores, estant a Mèxic, em vaig donar compte que moltes de les imatges es tractaven de fets violents. No només la revolució, sinó, és a dir, anàvem des de la revolució mexicana fins a les guerres del narcotràfic actual. Aleshores vaig començar a seleccionar imatges que tenien a veure efectivament amb aquests esdeveniments traumàtics, fusellaments, disseccions anatòmiques, en fi, imatges o els líders de la revolució, Pancho Villa, Zapata, etc. I de tant en tant amb imatges també sorprenents, accidents inexplicables com aquesta que veiem ara. Tot això són també imatges fetes a Mèxic que en aquest cas convergeixen amb un altre llibre que es titula Mictlán. Mictlán és un llibre, en aquest cas, d'artista, fet amb uns papers especials. Per exemple, això és paper d'amate, que es diu, que és un paper que es fa amb la fibra del cactus, de l'àgave, i està composat
de tota una sèrie de plecs, cada un d'ells amb un tipus de paper diferent que, us ho creieu o no, tenen uns noms molt pintorescos, com per exemple papel mantequilla o papel revolución, i que això li dona també una coloració particular. Mictlán, el títol del llibre, és l'estadi final, segons la cosmologia azteca, del que s'anomena l'inframundo. Segons les creences religioses dels azteques, l'ànima del mort havia de travessar 9 estadis, havia de superar tota una sèrie de proves fins a arribar a la pau que li proporcionaria l'eternitat. Aleshores, segons els textos originals, he anat buscant imatges que puguin il·lustrar aquest tipus de trànsit de la vida fins a arribar a aquest estat d'ànim. I ara, així en primícia, l'últim llibre sobre aquesta sèrie es titula Kintsugi. De fet, això és només la maqueta. El llibre entra a impremta aquest proper divendres o dilluns de la setmana que ve i tindrà lloc també en combinació amb una exposició al Museu Fàbrica Reig d'Andorra. Aquest es titula Kintsugi. Kintsugi és una tècnica zen japonesa que té a veure amb que quan un gerro, una tassa de te o alguna peça de ceràmica es trenca, així com la nostra civilització senzillament la llancem i la suplim per una de nova, al Japó el que fan és recomposar amb els fragments la peça trencada i no dissimular les fractures, sinó al revés, emfatitzar-les amb fil d'or, perquè entenen que aquestes cicatrius, aquestes ferides, en el fons són el testimoni de tota l'experiència de l'objecte. I aquesta idea de no renunciar a reconèixer la vivència experimentada és un element que es valora positivament. Aleshores, aquesta idea de la ferida, de la ferida per on entra la llum, de la ferida que mostra el dany que s'ha infligit a la imatge, em sembla un tema també molt poètic, molt simbòlic, de cara a aprofitar aquestes imatges malmeses. I el llibre el que fa és, amb una impressió sobre un paper de tipus així translúcid japonès, anar passant imatges de manera que hi ha també una transparència, com si les imatges es sobreposessin unes a les altres, tal com si estiguéssim veient negatius d'un arxiu. Tot això són imatges del llibre. I arribem finalment a aquesta noció de l'imatge fantasma, l'imatge que perd el vincle, perd el contacte amb la referència del real i només queden aquestes taques que d'una manera autònoma, d'una manera independent, generen uns valors plàstics, unes composicions, unes textures, etc., sobre les que podem projectar qualsevol fantasia. I aquesta idea és la que m'ha portat a interpretar la presència fantasmal de la Xirgu. Jo no soc expert en teatre, no puc valorar l'obra de Margarida Xirgu des de l'àmbit dels especialistes i el que m'ha interessat és la iconografia. Aleshores, he estat treballant en el Museu Nacional de Catalunya, en l'Arxiu Nacional de Catalunya, a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona i a un petit arxiu que hi ha a Palma de Mallorca, que és l'Arxiu Casaplanes. Josep Planes era un fotògraf de Cardona que va anar a fer el servei militar a Palma de Mallorca, es va enamorar d'una mallorquina i es va establir allà com a fotògraf. Va ser un dels grans fotògrafs que va testimoniar el boom turístic de les Balears, va crear una empresa de postals fotogràfiques que va tenir un èxit importantíssim, va arribar a tenir fins i tot 20 treballadors, feia fotografia aèria, etc. I a més de ser un gran fotògraf, va ser també un col·leccionista compulsiu que el va portar a adquirir lots de negatius vells, de revistes, de llibres, etc. I en aquest arxiu hi he trobat bastant material. Aquestes són, per exemple, postals de la Margarida Xirgu, suposo per als seus admiradors, pels seus
seguidors, no? Fent cares, fent expressions. I si passem a negatius, a mi m'agrada el negatiu perquè té aquesta, primer, qualitat d'objecte, és una que encara podem tocar independentment de la informació que transmeten. Per exemple, això és el negatiu, però això és, si li donem la volta, si l'invertim. Aquí veiem la Margarida Xirgu amb l'Azanya i el Macià. Però en aquest moment la imatge s'explica, la imatge es revela. Aquí és una imatge misteriosa, és una imatge molt més fantasmal, una imatge molt més tenebrosa, molt més negra. I això és el que m'agrada d'aquests negatius. Bé, aquestes són de l'Arxiu Nacional de Catalunya. I a Mallorca vaig trobar una sèrie de plaques que, degut a una inundació, s'havien enganxat entre elles i s'havien enganxat també el paper que les protegia, els sobres que les protegia. I aquí vaig tenir la sort, la desgràcia potser pels historiadors, però la sort per mi, de trobar alguns negatius de la Xirgu també en aquest estat de descomposició, en aquest estat de corrupció fantasmagòrica. I és sobre un d'aquests negatius que he produït la peça que finalment us vull ensenyar i que constitueix el protagonisme d'aquesta història. És a dir, és una obra on encara veiem la figura atapeïda, coberta per aquesta composició que no sabem ben bé, química, etc., que s'està menjant la imatge original, que la imatge queda com una fossilització inicial. I que, en fi, jo trobo que és una peça plàsticament molt potent per l'atzar d'haver-la encara salvat en aquest moment en el que encara són presents els trets que podem reconèixer de la Margarida Xirgu. Aquesta és l'obra que he fet interpretant l'encàrrec que se'm va fer, que quedarà a la col·lecció de la Fundació Romea i que, per tant, serà, podríem dir, de domini públic. M'agradaria mencionar que en el moment de la creació mai es treballa d'una manera individual, sempre hi ha l'absorció d'idees, de la gent que comparteix opinions, etc., i que el fet de tenir jo el meu taller Rocumbert, Fàbrica de les Arts, a Granollers, el contacte amb altres artistes companys, el contacte amb la gent que composa la comunitat creativa d'aquesta fàbrica a Granollers ha estat un element que segurament ha enriquit el resultat final. I també voldria mencionar que en tant que artista, que creador, necessito que la realització tècnica, la factura, l'artesania del treball recaigui en mans de bons professionals i que en aquest cas, com en moltes altres facetes de la meva carrera, de molts projectes, això ha estat fet en el laboratori EGM de Barcelona, amb els que estic col·laborant des de fa molt temps. No ho dic ni molt menys per fer publicitat, sinó perquè em sembla que és just reconèixer les intervencions, les contribucions dels que, més enllà de la idea que un pot tenir, després fan que tot això es materialitzi. En definitiva, aquesta és l'obra que he fet i amb això ja no us avorreixo més i aquí acabo. Moltíssimes gràcies per l'atenció.